història i la cultura valenciana. D'una banda, proposen canviar el nom de Comunitat Valenciana pel de Regne de València. De l'altra, reclamen el reconeixement de la llengua genuïna. Defendre la llengua valenciana, la genuïna llengua valenciana. I en acabant, aboguem per una educació des de la infància que fonamenta en els devers dels xiquets ja des del principi de respecte a la persona. També demanen que arribi l'AVE i el trasbassament de l'Ebre. Destacar concretament el trasbassament de l'Ebre i l'arribada de la plegada, en aquest cas, de l'AVE en aquesta legislatura. I per l'altra banda també volem més seguretat ciutadana, més vivendes de protecció oficial per a la joventut, que fa molta falta. Identitat pel Regne de València es presenta al Congrés per les 3 províncies i al Senat per València i Castelló. De aposta